per sempre, fins que ens fem vells i morim tots dos arrugats, abraçats, rodejats dels nostres nets i dels nostres besnets, si pot ser. Això és l'únic que vull a la vida. Perquè t'estimo eternament fins a l'infinit. Necessito algú que estigui disposat a morir. Per què m'enganya? Vol fer-me tornar boig? Què vol de mi? Què m'està fent? Què tindrà al cap? Si el que vol és una prova de fe, aquí em té. Sóc el candidat ideal pel seu experiment.